tots. Anem a donar inici a la sessió ordinària convocada per avui dimecres 18 de desembre en el següent fora del dia. Primer punt, aprovació de l'acte de la sessió anterior. Un regidor vol formular alguna rectificació o una modificació a l'acte? En aquest cas, passem al punt número 2, que és donar compte de decrets de l'alcaldia en presidència. Decret 115/2013 de delegació amb la regidora Pilar Fornés per casament. Decret 116/2013 sanció en matèria de ràpid. Decret 117/2013 llicències primera ocupació i vivenda. Decret 118/2013 inici d'expedient de ruïna en Ningú d'Alacant número 3. Decret 119/2013 base del padró de Vilan. Decret 120/2013 llicència de segona ocupació. Decret 121/2013 base per caducitat d'empadronament. Decret 122/2013 de desestiment del recurs de reposició de José María Miralles. Decret 123 i 124/2013 de sancions de ràpids. Decret 125/2013 nomenament de comissió mixta selecció taller ocupacional. Decret 126/2013 llicència primera ocupació i vivenda. I decret 127/2013 de convocatòria de la corporació per el 18 de desembre.